Aquest encantador poblet de les Guilleries, amb les cases de camp del seu alrededor, està condemnat a desaparèixer per convertir-se tot el que veiem i molt més en un gran embassament. Aquest pont romànic, que també quedarà engolit per l'embassament, travessa el riu Ter. Amunt de la punta del campanar de l'església de Sant Romà i tot el que veurem a la vall quedarà engolit per les aigües. Es tracta de dir un adéu d'aquest lloc, ja que aviat només ens quedarà el record.